Al voltant de l'emblemàtic Hospital Gòtic de l'Hospitalet de l'Infant se celebrarà el 24è Mercat Medieval d'aquest poble del 6 al 8 de setembre. Durant aquests dies, a la zona ubicada entre les places Berenguer d'Entença, del Pou i Catalunya, hi haurà un centenar de parades de productes d'artesania, d'alimentació o de teràpies naturals i també diverses activitats com ara cercaviles, espectacles de circ, foc i teatre, exhibicions de vols d'aus rapinyaires, un sopar medieval, tallers i demostracions d'oficis tradicionals, així com un seguit de propostes lúdiques per als infants. Com a novetats, els visitants tindran al seu abast nous tallers i demostracions d'antics oficis. A més, els espectacles d'animació seran nous i enguany aniran a càrrec de Jabardeus i el grup Infestum, que brindaran cercaviles i petits concerts. Per als més petits, també com cada any, hi haurà un espai gratuït de jocs tradicionals de tot tipus, atraccions infantils i un grup d'oques que passejarà per la zona. Un altre dels actes centrals serà el sopar medieval del dissabte a les 10 de la nit. Les persones interessades en assistir a aquest sopar, que inclourà un espectacle de foc, han de comprar els tiquets a l'oficina de turisme. El preu és de 10 euros per als adults i de 8 euros per als infants. Així, el Mercat Medieval de l'Hospitalet de l'Infant s'inaugurarà divendres a 7:45 de la tarda a la plaça Catalunya i es clourà el diumenge a partir de les 10 de la nit amb un correfoc a la plaça Berenguer d'Entença a càrrec del Ball de Diables de l'Hospitalet, els Tabalers i el Cavallet de Mar del Foment Cultural de l'Hospitalet de l'Infant. El Mercat Medieval de l'Hospitalet de l'Infant està organitzat per l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant amb el suport de la Diputació de Tarragona i la col·laboració de diverses entitats, comerços i veïns i veïnes del municipi.